El Departament d'Educació ha anunciat a l'escola La Canaleta de Vilaseca que suprimirà una de les seves línies d'infantil 3 de cara al pròxim curs. És una notícia que no ha agradat pas als pares i mares dels alumnes del centre i és per això que ja s'han començat a mobilitzar. El passat divendres, per exemple, es van manifestar les instal·lacions de l'Ajuntament de Vilaseca durant la celebració del ple del mes de febrer i ara estan recollint signatures per evitar el tancament d'aquesta línia D3. Joan Ballart, de fet, el consistori ha posat una opció sobre la taula i, malgrat que l'Associació de Familiars d'Alumnes la valora positivament, no els resulta una proposta prou immediata, oi? Es tracta d'una proposta que consistiria en crear un institut escola a partir d'altres centres d'aquí del municipi i les línies sobrants, per dir-ho així, es podrien revertir en escoles com, per exemple, la Canaleta. Una solució, però, que seria llargterminista i que no satisfà del tot a les famílies, si bé ja estan d'acord, Sílvia, bona tarda, voleu una proposta per ja? Sí, volem una proposta per ja, perquè bueno, si ens treuen una línia ja no podrà entrar cap família nova, perquè tenim 20 germans per entrar a P3 aquest any que ve. Llavors, clar, tanques la possibilitat a les altres escoles i a les altres famílies a poder venir i haver de triar una escola que no els satisfà. Parlem una mica del projecte de centre, del model de la Canaleta. Quins punts forts té aquesta escola? Bueno, l'escola treballa des del seu primer moment sense llibres, es fonamenta en els projectes i en el treball per espais d'aprenentatge. Barregen els nens per comunitats, o sigui P3, P4 i P5, primer, segon i tercer, quart, cinquè i sisè, i llavors fan els espais i en cada espai doncs, es treballa doncs, una part diferent. Doncs, es treballen les mates, la ciència, es barreja tot una mica i nens que potser tenen més dificultats, per exemple que estan fent segon i necessiten fer propostes més adients a primer, ho poden fer i quan estan una miqueta ja més rodats poden passar a fer les propostes que li toquen. O al contrari, nens que van més avançats que també poden fer propostes que són superiors al que els hi tocaria perquè estan preparats per fer-ho. Es deixa una mica seguir el ritme de cada criatura. I aquest model seria viable sense una línia, o sigui, amb una línia per curs? Clar, si perdem línies, perdem espais, perquè clar, ara hi ha un espai per cada professor, diguem. Clar, si perds una línia, treus un espai i a poc s'aniran quedant amb que només podran tenir tres espais, un per cada classe de la comunitat. I creiem que això doncs, va en detriment tant dels nens que hi ha ara com dels que vulguin entrar en el futur. Un model referent, podríem dir, o si més no singular, que tenim aquí una prova d'això. Explica'ns una mica, Sílvia, què és exactament aquestes notes que veiem aquí. Hi ha les diferents escoles d'aquí del voltant, venen a visitar l'escola per saber com es treballa i després plasmen doncs, una mica doncs, què els hi ha semblat. No? I aquí doncs, anem penjant el que són els resums de les visites pedagògiques que fan les diferents escoles. Moltes gràcies, Sílvia. Ens comentava la Sílvia que el fet de que s'elimini una línia d'infantil 3 de cara a l'any que ve pot dificultar doncs, que famílies que no tenen fills al centre doncs, no puguin entrar. Seria el cas del Carlos, que tu, Carlos, tu vols que el teu fill entri l'any que ve. Explica'ns una mica què és el que t'ha tret d'aquest model de la Canaleta. Doncs la veritat és que és un model que ens agrada molt. Primer per les metodologies, perquè és l'únic del municipi que està enfocat 100% en projectes, i després també per la filosofia, perquè compta moltíssim amb la participació de les famílies, respecte, com ha dit la Sílvia, als ritmes de la criatura, també mira molt pels temes de diversitat, per tant, realment és un centre que tant la filosofia com la metodologia ens agrada molt i ens agradaria portar aquí l'Aran, que és el nostre xiquet. Moltes gràcies, Carlos. Parlem també amb la Lara, que podríem dir que és la prova empírica de que el model de la Canaleta funciona, perquè la Lara, tu ets de la primera promoció d'aquí de la Canaleta. Explica'm en les teves etapes posteriors acadèmiques de què t'ha servit el que vas aprendre aquí. Doncs el que m'ha servit ha sigut més que res aquell que he après a l'ESO o als altres cursos posteriors. Ho sé aplicar a l'actualitat, a la vida quotidiana i a tot el que faig, i no només per estudiar, sinó per aprendre. Moltes gràcies, Lara. Doncs ja ho sentiu, un model d'èxit que es veu amenaçat per aquesta decisió del Departament d'Educació d'eliminar una línia. Veurem com acaba. De fet, demà
els membres de l'Associació de Famílies i de l'Ajuntament tenen una reunió amb els serveis territorials de Tarragona, d'Educació, i veurem doncs, quines propostes hi ha sobre la taula i quines solucions poden haver-hi per tal d'evitar el tancament d'aquesta línia de cara al curs que ve. Parlàvem primer d'aquesta solució llarg termini, veurem si fruit d'aquesta reunió de demà sorgeix alguna proposta de cara ja al curs vinent que pugui satisfer, en aquest cas, les dues bandes. Moltíssimes gràcies, Joan.